La bona notícia és que els ciutadans iraquians han acudit a les urnes. La mala és que ho han fet sota un clima de violència on han mort 38 persones. La participació durant la jornada electoral per escollir nou parlament ha superat en la majoria de províncies el 60%. Un excel·lent resultat si tenim en compte que en les primeres eleccions del 2005 post Saddam no va superar el 35%. Durant tot el matí la gent ha acudit a peu a votar perquè estava prohibit el trànsit com a mesura de seguretat. El primer ministre al-Maliki ha felicitat a la població, al igual que el president dels Estats Units. Barack Obama ha destacat la valentia dels iraquians d'acudir a votar. I és que una bomba en aquest edifici de Bagdad ha causat 25 morts i durant tota la jornada s'han succeït atemptats per tot el país. El nou Parlament escollirà el president, que tindrà manco funcions que el primer ministre. En un mes es podrien conèixer els resultats oficials.